Vostè creu que hi ha interessos electorals i partidistes darrere d'aquesta plataforma o comissió? Jo crec que a la Garriga falta una miqueta, diguem-ne, que tots plegats tinguem en compte que el poder, diguem-ne, legítim d'una democràcia manifestat en unes eleccions municipals, doncs és evident que té la seva legitimitat i per tant no l'hem de posar. Però escoltar la gent en el ple d'al·legacions o poder trobar una comissió, diguem-ne, que es puguin punts de trobada, a mi em sembla en positiu. Jo crec que ho han intentat. El que passa és que els propis arquitectes, dissenyadors del projecte, ha arribat un moment que diu, escolti, si a mi em desfiguren el projecte i el contingut real que jo li vull donar en aquest centre, llavors no serà el meu projecte. És a dir, hi ha una altra forma que en alguns municipis s'han fet, que és que quan es posa un projecte d'aquest tipus, les al·legacions es reconeixin prèviament i es faci, diguem-ne, un procés més participatiu. És possible, això. En la majoria dels casos li haig de dir que aquell projecte ha acabat és tenint 10 projectes diferents i no s'han acabat de posar mai d'acord. Per tant, al final, un ha de prendre decisions i ha de tirar endavant un projecte si creu que és necessari pel seu poble. I llavors els ciutadans, una vegada estigui fet, diran si estan d'acord o no amb una cosa que és la democràcia. Les urnes decidiran. No hi ha una altra forma, perquè és que si no muntaríem ajuntaments paral·lels. I jo no estic d'acord amb això. Jo estic d'acord amb la màxima participació, amb que s'escolti a la gent i tot el que sigui inclusiu i es pugui recollir, reculli. Ara, no amb un pols a la legitimitat democràtica, això no hi estic d'acord. Ens queda molt poquet temps, però m'agradaria parlar mínimament, per aquesta falta de temps, del seu municipi, de Montmeló, del municipi que va ser alcalde, perquè a falta d'un any per les eleccions, Manel Ramal, no sabem si dir s'ha retirat o ha estat retirat de cara a aquests comicis. Entendria que la ciutadania es mostri decebuda per aquest fet, perquè voti una llista amb un alcalde i a falta d'un any, en contra de la seva voluntat, deixi el lloc a un altre? Jo no estic d'acord amb l'última afirmació que vostè fa. Bé, Manel Ramal havia estat regidor amb mi, tenint d'alcalde, jo el vaig deixar d'alcalde, va estar 5 anys de regidor i 18 d'alcalde. En la campanya del 2007, tots els partits polítics van fer la campanya dient canvi perquè aquest senyor porta masses anys, perquè és pràcticament una persona que ja porta més de 4 legislatures, per tant, canvi. Els que avui diuen canvi, diuen que per què s'ha fet el canvi. Tots hem de ser coherents. A Manel Ramal, amb l'executiva del seu partit i amb mi com a primer secretari, el seu dia va dir que era l'última vegada que es presentava, és més. A meitat de la legislatura, no aquesta, de l'anterior, va posar, diguem-ne, la possibilitat de deixar-ho. I se li va demanar pel tema del soterrament de Montmeló i per completar tota una sèrie de projectes que, en fi, que aguantés. I pràcticament un any abans que ell plegués vam arribar a un acord. Vam arribar a un acord que ell no es tornava a presentar i que, per tant, la possibilitat de que... I ell mateix va decidir la data en què ho deixava. Ell ho va decidir. Al final, diguem-ne, aviam, aquí és possible que ell al darrere volgués completar la part, diguem-ne, del punt que ho va demanar i es va aprovar, el projecte de soterrament que ho va demanar i es va aprovar, i en tot cas, si no es tornava a presentar, doncs el conjunt de l'executiva de Montmeló li va demanar que donés pas. Amb una cosa molt important, un gran alcalde socialista, que no se l'apropiïn ara el resta de partits, que fins ara l'han estat criticant, qui li va donar el recolzament durant 20 anys va ser el PSC de Montmeló, qui l'ha recolzat a les campanyes i amb les jugades brutes i amb el dia a dia d'alguns partits que li feien oposició, de vegades amb mitges mentides i de vegades també dient això que jo estava dient, ara sembla que sigui. I ara simplement el que es vol fer és anar contra el nou alcalde, políticament. És a dir, dient això, el que es vol anar és contra l'Antoni Guil. Escolti, el PSC té un projecte majoritari a Montmeló, l'ha tingut i el tornarà a tenir. El tornarà a tenir en les properes. Perquè nosaltres sabem que el podem tenir i que, en tot cas, un partit que ha tingut pràcticament 5 majories absolutes està pràcticament en disposició de tenir-ne, com a mínim, una majoria. És a dir, el pitjor resultat que pot tenir el PSC a Montmeló és el que té ara.
és el que va tenir el 2007. Aquest és el pitjor resultat. Veurem les urnes. Se'ns ha acabat el temps, Roman Ruiz. Hauria de venir més sovint perquè se'ns acumulen el tema i el PSC dona per molt Quan vostès vulguin, estic disposat a estar aquí amb vostès, ha estat un plaer. Moltes gràcies per venir i bones vacances, que el calendari electoral vindrà carregat després. Igualment. I nosaltres ho deixem aquí també les entrevistes de Quelcom Raja, aquest mes de juliol. Ens aturem un mes per descansar, tornarem al setembre amb les tertúlies habituals aquí al Canal Català Vallès Oriental. Que vagi bé, bones vacances.